Sota el títol Comença la transició, es va iniciar l'acte de Cardedeu autosuficient al restaurant Les Moreres amb la projecció del documental Pobles en transició, de la dependència del petroli a la resiliència local. Al documental es van poder veure exemples i perquès de diferents llocs del món on ja han començat la seva transició. It's a grassroots thing. It's something that you and I can get involved. It's about not waiting for anybody else to fix things for us. It's about getting on with things ourselves. Teníem ganes que fos com una primera trobada de moltes altres trobades que ens permetin alimentar alguna cosa que pot anar creixent i que no ens sabem. Tot seguit es van formar grups de treball reduïts per posar en comú un seguit de temes i preguntes que va proposar l'organització, analitzant els pros i contres de la iniciativa i proposant iniciatives noves dins del context personal dels participants. Després va haver una xerrada col·loqui on es van comentar les conclusions i resultats que s'havien tractat prèviament a cada grup. Van sortir coses com la transició cap a una altra manera d'entendre el món, tant des de la forma d'adquirir els elements bàsics, tot buscant la proximitat del nostre entorn més proper, el local, com des de l'impuls a l'agricultura ecològica, i fer veure que tot això no va en detriment dels negocis locals ni de l'economia, ans al contrari, ja que s'adapta a la realitat del país, és una manera de ser més respectuós amb la natura i és en benefici de la salut alimentària de les persones. Vol ser un projecte que plega persones amb voluntat de canvi social. Tenir en compte l'aspecte individual i de la responsabilitat individual, no? De promoure que la gent es conscienciï que al final qui té la capacitat de canviar les coses és cadascú de nosaltres individualment amb les nostres eleccions personals. Posteriorment, un magnífic esmorzar on es van compartir plats i pastissos elaborats pels assistents. La jornada es va acabar amb un taller de confer sabó. Amb una mica de traça i alguna precaució és a l'abast de tothom que ho vulgui provar. Ha de deixar perquè si no pot cremar. Clar, però això és quan, amb la recepta, quan el passes de sosa. Nosaltres vam fer el sabó de l'associació.